L'acampada jove Arbúcies 99, a la comarca de la Selva, s'ha dut a terme del 15 al 18 de juliol, com ja és tradicional en aquestes dates. Aquest festival, que està organitzat per les joventuts d'Esquerra Republicana de Catalunya, l'any passat ja va congregar 4.000 persones de públic, que en aquesta edició han augmentat. A més, es va oferir més d'una d'acampada i es van incrementar els serveis. La majoria de grups que van tocar-hi descrivien perfectament l'esperit reivindicatiu que comporta un certamen com aquest, repartits en 3 nits de concert. La primera amb COP, Insurrectes Oprimits, Opció K95 i Branc, dels quals el seu cantant ens comenta l'ambient que s'hi va viure. I crec que aquests festivals són com una fàbrica d'un microclima, no?, en la que es creen una espècie de mini-societats, no?, a la que tu muntes una tenda, tens uns veïns diferents, no?, amb els quals doncs, no comparteixes res ni coneixes de res, però bueno, doncs t'hi vas fent i llavors trobes gent del teu poble, gent que no veies des de l'any passat o des de la festa de Via i Poble, no? En aquest sentit, l'exercici d'aquest tipus de mini-societats, i especialment quan tota la penya és del rotllo, doncs està de puta mare, no? La segona nit va ser el torn de New York, Ska Jazz Ensemble, Malarians, Scatubit, Scarface i Dr. Calypso, grup que veiem en les imatges i que repetien actuació a Arbúcies. Home, ja havíem estat aquí un parell de cops, em sembla, i ha sigut el millor cop perquè la gent ja sabia el que venia a veure i ens hem passat molt bé, sonava bé, la gent molt animada i aviam si es munten més. En l'última jornada els grups que van tocar foren Dusminguet, Scatxa, Hoche, Ripiau, Obrim Pas i L'Axambusto, que eren els que sortien més de l'estil regnant al festival, cosa que va fer reaccionar al públic. Del concert hem repetit, ha anat molt millor aquest any, hi havia més gent, nosaltres hem tocat més bé, a l'equip era millor, tot era millor, llavors l'experiència és molt bona. Nosaltres estem contents. Ens han tirat tomàquets i tot, Sí. El que passa és que ens fa estar contents que hagin tirat tomàquets al començament i que hagi acabat tota la gent saltant. Llavors el que ha tirat els tomàquets, doncs potser millor se'ls hagués menjat i a més que tirar el menjar és molt lleig. Ma mare ja m'ho deia, que és molt lleig tirar el menjar. Jo no ho he fet mai. És dels enrampats. Sí. Som els que hem estat a tota la festa. Què m'heu de preguntar? Precisament cal destacar la recent incorporació als teclats, en la gira d'enguany, del component dels reusencs Mai Toquem Junts, Adrià Ferrer, el qual haurà de compaginar la seva tasca en els dos grups, feina que de ben segur no li costarà massa esforç. No, perquè jo de petit ja era un fanàtic i com ho vam proposar m'he quedat bastant de pedra, no? I bueno, és molt bona oportunitat, és molta experiència i som molt bona gent, hi ha molt bon rotllo. Jo som que és compatible amb el grup, que és el principal, doncs vaja, està clar, no? I ens ho passem molt bé, sí. Els Obrim Pas, que estan a punt de treure el seu segon treball, és un dels grups que no acostuma a faltar en aquest certamen. Van ser els encarregats de cloure el festival en una actuació que va començar de nit i va acabar de dia. Les més de 4.000 persones que visitaran Arbúcies van poder observar la fauna de l'indret, encara que no sabem si és aquesta precisament la música que ens agrada a les diferents espècies presents en el festival, com per exemple aquell llangardaix que va conviure de manera accidental amb l'equip de la Totbat allí desplaçat. Mira, a mi què vols que et digui? Això del rotllo polític no em va, però això d'escoltar música aquí prenent el sol s'està molt bé, i si pots fer la migdiada millor. Parlant de dormir, me'n vaig a fer la migdiada sota aquesta roca. Adéu-siau.